La gestió a sala de parts durant l'època de la pandèmia ha sigut força, força bona. Gràcies a l'Institut de Neurociències, que ens han deixat un servei per poder tenir allí llits i preparar que després les dones poguessin estar quan tinguessin sospita o fossin Covid positiu. Infraestructures que ens va ficar tot en 2 minuts. I a tot l'equip, que tant de metges com de llevadores, com auxiliars, com enfermeres, que ha treballat dintre de sala de parts, ha sigut un èxit. Perquè ha sigut un hospital de referència, uns altres hospitals ens han derivat les seves dones, entre un 25 i un 30% més de parts durant aquest període, i la veritat és que el personal ha donat el do de pit. Ha sigut un moment de molta complicitat amb el treball, amb gent supernova, i hi ha hagut una adaptació brutal de tot l'equip de treball. La veritat és que hem après molt amb aquesta pandèmia i jo resumiria en 3 o 4 punts. El primer punt és que potser la dona no necessita venir tantes vegades a l'hospital per aquestes visites que fem de reforç durant l'embaràs. Moltes vegades te dones compte que una telemàtica o una visita virtual pues, els hi va superbé. Tenim com un ventall més gran, no? Podem elegir que nosaltres i sobretot la pacient pugui dir en quin punt està, si necessita venir o només amb telèfon i estic bé. També m'ha après tota l'educació maternal. Penseu que les sessions informatives que fem, tot això abans era tot presencial i ara és tot virtual. Moltes vegades la parella no podia venir doncs perquè, entre altres, no hi havia suficient capacitat. Clar, ara totes aquestes sessions s'estan fent a casa i ells estan tranquil·lament a casa seva amb la seva parella veient aquestes sessions. Tot això és un canvi que en el nostre cas la gestant doncs, ho ha acceptat molt bé. I no ens estan demanant canviar aquest sistema, és a dir, que això segurament ja se quedarà amb nosaltres. I després hi ha una part important, la part de que no cal que estiguis tant de temps a l'hospital, o sigui, vés-te'n a casa ràpid i si és necessari et venim a veure, no? I això, clar, a nivell de satisfacció de la dona ha sigut una brutalitat, perquè nosaltres estem donant un apoyo molt més gran inclús que pues, abans del Covid, no? Que això és curiós, però tot això és positiu i això nosaltres ho volem mantenir i ho volem fortificar.